Bueno, pues, bona nit a tots i a totes i com ja és l'hora, declarem oberta la sessió del ple ordinari del 18 de desembre del 2014 amb el següent ordre del dia. Primer punt, l'aprovació de l'acte anterior, la del 30 d'octubre de 2014. Si n'hi ha alguna observació de l'acte anterior. Sí, bona nit. Sí, en la pàgina 13, en la part de plecs i preguntes, em sembla que és, en l'últim paràgraf, jo se me'n deguera anar un poc la memòria, o deguera tornar a antics temps, però vaig parlar del meu equip de govern. No era això el que volia dir, sinó volia dir aquest grup municipal. En la pàgina 13. Ho tens, no? Vale. Alguna esmena més? Cap esmena més? Bueno, doncs passem al següent punt de l'ordre del dia. És donar compte de les resolucions d'alcaldia de la número 96 a la 108. Hi ha alguna cosa a dir al respecte de les resolucions? I si no, doncs es dona compte de les resolucions. I passem al següent punt de l'ordre del dia. És el pressupost municipal per 2015. Està dictaminat favorablement per la Comissió d'Hisenda de 12 de desembre amb el vot favorable dels grups PSPB, Bloc i AIXA i l'abstenció del grup Popular. Bé, els pressupostos per a 2015 que presenta l'equip de govern és el que ja tenen la informació en les comissions informatives i des de fa un mes. Com els anys anteriors ha de complir uns condicionants el pressupost del municipi. Un és la llei d'estabilitat pressupostària, un altre són les previsions que tenim, arreglo al comportament dels pressupostos de 2014, noves necessitats que hem detectat i pressupostos participatius. Aquests són els 4 condicionants que tenen els pressupostos municipals per a presentar-los i aprovar-los. Pel que fa a l'estabilitat pressupostària, s'han de complir, per una banda, el pla d'ajust. Este està pendent que el Ministeri d'Hisenda ens aprove el préstec que vam concertar, vam aprovar per refinançar el deute amb els proveïdors i en aquest moment este pla d'ajust ja no serà un condicionant perquè no caldrà complir-lo. D'altra banda està el compliment de la llei d'estabilitat, que els pressupostos de les entitats locals han d'estar amb un dèficit estructural del 0%, i el compliment de la regla de la despesa, que si l'any passat era de l'1,5, o sigui que no podíem fer una despesa major de l'1,5 respecte a les despeses financeres de l'any anterior, enguany és de l'1,3. Això és pel que fa a l'estabilitat pressupostària. Pel que fa a previsions, hauran vist que hi ha algunes partides que hem augmentat d'alguna manera, que són, en primer lloc, reparació i conservació de camins, barrancs i altres, reparació i conservació de la finca al Campell, la reparació i conservació de vehicles de serveis municipals, perquè en tenim un més que l'any passat, normalització lingüística, esta partida puja respecte a l'any passat, havia baixat l'any passat perquè fa 2 estaven les trobades d'escoles en valencià, per això vam augmentar, l'any passat no n'hi havia, vam posar 1.000 ampliable i enguany és per veure si es porta endavant un projecte de mitjans de comunicació en valencià per a fomentar l'idioma. Promoció i foment del turisme també el pugem perquè hem incorporat la subvenció que demanem tots els anys, l'hem incorporat ja i la tenim prevista i això fa que pugi la promoció i foment del turisme. Recorden que així també va lo de la cova del Comte per a seguir la rehabilitació i altres coses com follets i tot el que és relacionat amb el turisme. Subvenció a associacions culturals pugen un 10% respecte a l'any passat, perquè aquestes són subvencions, les associacions culturals i també les esportives, sobretot les esportives, han estat congelades des de fa diversos anys, doncs hem considerat convenient pujar un 10%. En les associacions culturals entren també els 1.000 euros per acabar el projecte d'Infotelevisió, que és el dels valencians en Manhattan, en Nova York, que queden dos
DVDs per publicar, per editar, n'hi ha 1.000 euros, i hem posat així, dins dels convenis, farem un conveni i posarem el que és la corda i la traurem de la comissió de festes. En adquisició de maquinària i instal·lacions també puja una quantitat significativa perquè hem comprat o anem a comprar picadors per a posar-los a tots els edificis municipals. La partida d'igualtat puja en 2.000 euros perquè està previst fer durant el mes de novembre de l'any que ve, de març, tot l'any, més actes al voltant de la dona. Activitats culturals, esta partida hauran vist que s'ha baixat, però perquè s'ha dividit i hem posat el que és el Festival Internacional d'Orgue, li hem posat una partida a part de lo que és activitats culturals, però suma el mateix. El consum d'aigua de diferents edificis municipals i vies públiques els hem tret de les partides on estaven i hem fet 4 partides independents per a vies públiques, col·legis, etc. Pel que fa a les noves necessitats, dir que enguany sí que s'han pogut portar a terme tot el que són els pressupostos, les propostes de pressupostos participatius. Està pendent només el de l'equip de so, que esta setmana o la que ve es reunirà la comissió per veure a qui s'adjudica l'equip de so. Pel que fa a les noves necessitats, hem posat les taxes de la Confederació Hidrogràfica del Xúquer, l'hem posat a part en 10.000 euros. Si enguany havíem posat una partida per al clavegueram de la Solana, per l'any que ve proposem per al Montepedreguer, per adequar la Casa de la Cultura i el Trinquet per a que puguen tindre llicència d'activitat. L'espai cultural manté la mateixa xifra que l'any passat. El pont de les Galgues, que després s'anunciarà que s'ha concedit la subvenció, també és dels pressupostos participatius del 2013. Obres de la seu de Protecció Civil és una nova partida perquè està quasi en ruïna, el sostre està caient, per a rehabilitar-lo. Obres de millora d'eficiència energètica, el contenciós de la Solana, que tenim pendent de fa temps, que són uns 290.000 euros, canvi de vehicle de serveis municipals, una cabina al rocòdrom per instal·lar l'equip de so que s'ha d'adjudicar. En activitats extraescolars hauran vist que ha pujat uns 2.000 euros, 2.700 euros, perquè se té la pretensió de fer unes jornades pedagògiques al voltant de les comunitats d'aprenentatge. Sobre abril, està pendent. Subvenció cooperativa per a cursets. En la cooperativa s'ha destinat una partida per subvencionar cursets impartits per la cooperativa. Per a un projecte de centre d'interpretació i un alberg, hi ha una partida de 6.500 euros. La rehabilitació dels molinets, del projecte que vam adjudicar a Josep Ibars per a portar-lo endavant. Rehabilitació del barranc de les Fonts, també hi ha una partida per a encarar un tram de lo que és la rehabilitació total del barranc de les Fonts. Pel que fa a pressupostos participatius, enguany comentar que hem pogut incloure les 13 propostes que n'hi havia proposades per l'Assemblea Ciutadana i per la gent que va votar. Taller d'ocupació, 200.000 euros, en principi eren 182.000 euros, després de parlar amb tot el consistori hem pujat a 200.000. Ajudes socials mantenim els 38.000 euros, que recorden que l'any passat ja el van pujar un 90% respecte a fa 2. El rocòdrom d'Escalada, que l'hem baixat en 30.000, que estava en 35. El parc infantil enfront de l'Alfàs. Una zona d'acampada, són 5.000 euros només perquè no és tota la zona d'acampada, sinó el projecte per a portar endavant la zona d'acampada. Restauració del camí de la Saga d'Oro 15, hem destinat 2.000 euros. Plantació d'arbres, 20.398 en 23. Ampliació del mur de la plaça de l'Amistat. Terrassa al bar del poliesportiu. Aquesta actuació, encara que és dels pressupostos participatius per a l'any que ve, hem pogut adjudicar-la enguany, o sigui que aquests 14.000 euros no estan reflectits en els pressupostos de l'any que ve. Aire condicionat de les aules de música, que crec recordar que va ser la segona més votada per la gent. Limitadors de velocitat, a decidir en quins... Farem un informe a la policia a veure en quins carrers o on és convenient que es posen els limitadors. Una zona tancada per a joc de gossos, esta va ser triada en tercer lloc per la gent, per als ciutadans. La primera va ser taller d'ocupació. Enllumenat polígon, 13.000 euros.
i l'ampliació del centre social, 5.000 euros. En total, destinats a pressupostos participatius, augmenta significativament respecte a l'any passat i a l'altre. Són esta quantitat, 401.788 euros amb 23 cèntims, dels quals el destinat a ajudes socials i a foment de l'ocupació són 238.000 euros, són 75.000 més que l'any passat, un 46% més, i enguany, a diferència dels 2 anys anteriors, és superior als 350.000 euros per diferents raons, doncs perquè han sigut millors els resultats econòmics, perquè hem pogut traslladar una actuació enguany i perquè hem ajustat les valoracions econòmiques de diverses de les actuacions per a poder incloure-les totes. Ja passem a les dades de lo que és el pressupost d'ingressos i dades, d'ingressos i despeses, que, com saben, o com hem dit en la primera diapositiva, han de tindre dèficit zero estructural, que no tinga el mateix nombre d'euros en despeses que en ingressos. En ingressos tenim la quantitat de 8.492.000, que és 1 milió més o menys que l'any anterior, un 10,59% menys, que coincideix amb les despeses. Algunes dades a comentar sobre aquest aspecte és que es presenta equilibrat el pressupost, ingressos igual a despeses. Recordar que fins a 2013 s'aprovava amb superàvit perquè arrossegàvem un romanent negatiu. En el moment que ja no arrosseguem el romanent negatiu ja podem tindre el dèficit zero. Es preveu un augment d'ingressos per IBI perquè s'han donat 133 immobles d'alta. La taxa, recordem que segueix congelada, al igual que totes les altres taxes municipals. A tindre en compte que la important baixada d'enguany, i 100 milions més o menys, es deu a que no es pressuposten les contribucions especials pel clavegram de la Solana, del capítol 3, així com la no previsió del taller d'ocupació, que eren uns 400.000 euros que, com enguany, l'any que ve no n'hi ha, doncs no se pressuposten. Cal destacar el fet de que no n'hi ha previstos ingressos via préstec, ja és per tercer any consecutiu que no se concerten préstecs, per tant, també en les despeses veurem que el que són els interessos paguen prou menys que l'any passat. Despeses són la mateixa quantitat que els ingressos, 8.492.000. Algunes dades d'interès, en el capítol 1 de personal està congelat, és la mateixa quantitat, un poquet més alta, exactament un 0,32, per el que són els triennis. Com ja hem comentat, pugen totes aquelles partides que durant el 2014 s'ha comprovat que eren insuficients. També atenent les propostes del programa de pressupostos participatius, se destina un total de 238.000 euros a ajudes socials, foment d'ocupació i benestar social havia pujat fa 2 anys el 90%, enguany entre els dos conceptes pugem un 46%. Es dediquen un total, com hem dit abans, de 401.788,23 euros per al 2014. Les despeses en béns i serveis serien menors que en 2014 si no fora per la partida aquella que hem comentat del contenciós de la Solana, que són quasi 290.000 euros. Les despeses financeres, el capítol 3, el que també hem comentat, mantenen la important baixada del 2014 per tal com no es concerten nous préstecs des de fa 2 anys, perquè es disposa de liquiditat i a l'haver refinançat a favor de l'Ajuntament el concertat per a pagar els proveïdors. Capítol 4, de transferències corrents, disminueix perquè enguany no està el taller d'ocupació, com havíem comentat abans. Això resumit és el pressupost de 2015. Així tenen el repartiment percentual d'ingressos. Com veuen, l'Ajuntament es nodreix bàsicament, o quasi la meitat, per lo que són impostos directes. I pel que fa a despeses, tornem a lo que seria un pressupost tipus, que és el que gasta una tercera part en el capítol 1, que és el personal, en el 2 de béns i serveis i en el 6, que són inversions. I aquesta és la proposta de pressupost que presenta l'equip de govern per al seu debat i, si s'escau, la seva aprovació. Moltes gràcies. Merci. Moltes gràcies, senyor Ferrús. Si algun portaveu vol la paraula. Senyor Puigcerver, no? Senyor Fornés? No. No? Senyor Ferrer? Sí, bona nit.
Bé, el grup popular, com bé ja ha esmentat, encara que no en tot detall, el senyor Ferrús sí que va fer algunes propostes. Aquest esborrany de pressupost que se'ns va passar en un mes d'antelació sí, però l'annex d'inversions se'ns va passar pràcticament el dia 5 d'este mes, amb la qual les partides que es van passar vostès en un mes d'antelació no eren les que reflectien aquest annex d'inversions que es va passar fa 2 setmanes. Bé, les propostes, entenent que les comissions informatives era el lloc ideal, o si no haver convocat alguna reunió prèvia en aquest grup per a intentar arribar o aproximar-nos o intentar arribar a consensuar les propostes, i com no va ser així, en les comissions informatives es va proposar. Inicialment el grup popular no va recolzar els pressupostos que vostès presenten, i de veritat que ens hauria agradat recolzar-los, donat que aquest és l'últim pressupost d'aquesta legislatura i que ens hauria sabut haver a tots segurament aprovar-lo en els vots dels 13 regidors que conformen l'actual Ajuntament. I això hauria sigut possible, com deia abans, amb voluntat de consens i amb una voluntat d'intentar apropar postures. Sincerament no era difícil, però bé, vostès en un correu que va passar el senyor Ferrús ahir se va llevar de damunt dient que ho han fet tard i mal. Bé, simplement molt breu respecte a les despeses. El capítol 1, despeses de personal, res a dir, es paga el personal i punt, i no n'hi ha altra només que fer front a aquestes despeses. En quant a despeses de béns i serveis, tenim més gastos, un 5,8% més, com bé ha mencionat el senyor Ferrús ja, per la sentència de la Solana, de valor de 300.000 euros, i hi ha una partida que ja van esmenar ja a les comissions informatives de turisme de 9.000 euros, que en principi pareixia un poc exagerada per l'activitat turística que desenvolupa l'Ajuntament. Es va argumentar en les subvencions, però sí que sonava un poc dissonant aquesta partida tan elevada. Capítol 3, despeses financeres, baixen els interessos, cosa del que ens alegrem tots, i per tant tenim menys costos. El capítol 4, transferències corrents, disminueixen, com bé ha dit el senyor Ferrús, perquè efectivament no tenen subvencions, i aquelles subvencions que van tindre ja aquest any pareix que no es repetiran. Capítols 5, 7 i 9, cap menció especial, perquè pràcticament no n'hi ha veritat. I sí que van fer hincapié i van mencionar el capítol 6 d'inversions reals, que, com dit abans, ens va passar el dia 5 de novembre, i inclús el dia 10 jo ja li vaig anunciar al senyor Ferrús en una reunió que vaig tindre en ell que li presentaríem algunes propostes. Per tant, en aquestes inversions sí que van presentar algunes propostes que enteníem nosaltres que eren més lògiques, encara que no s'adaptaven al 100% a totes les propostes que vostès han decidit aprovar dels pressupostos participatius, perquè els pressupostos participatius està bé, però penso que l'Ajuntament deu de prioritzar algunes inversions i no sols acollir totes aquelles que les assemblees alegrement proposen. Per què? Perquè pot ser que no coneguen en profunditat les inversions que necessita l'Ajuntament. Per tant, pensem que això no s'ha fet de forma correcta, o per almenys no se'ns ha demanat l'opinió que entenien que deurien haver-nos donat. En quant a l'apartat d'ingressos, destaquem que l'IBI continua sent el principal font de finançament, en un 39,22% del pressupost i 3.330.000 euros. Precisament avui hi ha una reunió en quant al tema eixe en la Casa de la Cultura, en l'Espai Cultural, perdó. I com a aspecte negatiu, la caiguda dels ingressos per impost de construcció, que representen únicament un 1,06% del pressupost. Pensem sincerament que no són uns pressupostos coherents amb les necessitats del poble. En altres coses sí que poden estar en la línia, però en les necessitats d'avui del poble no són coherents. I especialment, ja ho van remarcar ja en les comissions informatives, en l'apartat d'inversions. En quant a l'aspecte de les persones i benestar social, cal destacar que a Pedreguer tenim un nivell de desocupats del 14,4%, cosa que pensem que es fa necessari fer més ressò en aquest pla per a dinamitzar l'economia local i generar ocupació, formació i ajudar les famílies que estan passant-ho mal. En aquesta línia entenem que hi ha que aportar solucions i donar respostes a les necessitats i exigències dels veïns en aquest àmbit. I també en aquest aspecte sí que es va proposar el Partit Popular en les comissions informatives, que sí que han tingut temps a acollir-ho, altres coses no, però això sí,
que s'augmentara la partida destinada a beques per a la formació fins a 200.000 euros i s'ha augmentat. També es va proposar que s'augmentaren les ajudes per benestar social. Això pareix ser que no han tingut a bé augmentar-la i s'ha quedat tal com estava. També va proposar el tema d'una bolsa de lloguers socials per a fer front a les necessitats de les persones que estan passant-ho de forma més complicada actualment. Bé, com deia, ja parlant de les inversions, com deia no fa molt un veí de Pedreguer, en la part d'inversions el tripartit pareix que sigui com un parc temàtic, senda per ací, escollera per allà, mur de pedra seca en propietats privades, i mentre les ceres i les voreres del poble trencades i soltes. La veritat és que pareix que no es preocupen vostès de lo que es gasta el dia a dia i sí que es preocupen per altres coses quizà més interessants per a vostès. Senyor Ferrer, comunique que és esgotat ja mig minut. Jo pense que li hauria de demanar que em donarà un poc més de temps, donat que pensem que estem en inferioritat amb la situació que tenim. I si em deixara una mica més, acabaria la meva exposició. I si no, després en el retorn acabaré. Per tant, pensem que vostès, que ja pareix que han entrat en campanya, volen agradar a aquestes vora 400 persones que els han votat en els pressupostos participatius i que no han tingut a bé prioritzar allò que eixit d'ahir que fora necessari i ajuntar-ho a altres coses precises, sinó que han donat tots els projectes per a no molestar a ningú i que ningú s'entera o fes. Nosaltres, sincerament, entenem que era necessari augmentar les beques, salaris, i de fet ha sigut l'única proposta que han acceptat. Entenem que és més necessari augmentar la partida de reparació de vies públiques i manteniment, perquè clar, el poble està fet una pena en aquest aspecte, i entenem que és més necessari que fer un mur a la plaça de l'Amistat que no té ninguna utilitat pràctica i que ens costarà vora 20.000 euros. També entenem que és més necessari la reubicació dels punts de recollida del FEM i dotar-los de condicions més higièniques i menys perilloses. I és més útil, entenem, que gastar-se en butaques en l'espai cultural 60.000 euros. També entenem que és més necessari, i acaba, senyora Martí, que és fer els pluvials de la plaça Major, un projecte que està en aquest Ajuntament, i és més útil i més efectiu que fer un col·lector, futur col·lector per a donar servei a Monte Pedreguer, que no tindrà cap funció i que no serà operatiu fins que s'acaba el Paio 15, que al pas que anem, no sé el Paio 15 en quin any s'acabarà. Però bueno, aquesta obra entenem que no fa ninguna falta a dia d'avui i són 90.000 euros, tot i que ens donen la subvenció que vostès van a demanar. I també entenem, i ho van manifestar així, que és més necessari la restauració dels porxens que utilitzen a dia molta gent de Pedreguer, que no fer un rocòdrom d'escalada per import de 30.000 euros, tot i que aquest rocòdrom ha eixit dels pressupostos participatius. Però pot ser, com deia abans, que les persones no coneguin altres necessitats i vulguin alguna cosa, a més, que pot ser que no sigui el més imminent o el més urgent. També es va proposar per part d'aquest grup el reubicar el repès per a dotar-lo de millor condició de treball als treballadors i també perquè doni un millor servei als usuaris del mateix. I entenem que és més útil que plantar 20.398 euros en arbres allà al polígono que Senyor Ferrer, ha esgotat pense que no tenen ninguna funció. Ja al seu temps li demani que acabi en la propera intervenció. Moltes gràcies. Gràcies. Algun altre portaveu vol la paraula? Sí. No, simplement comentar que els pressupostos que tenien al seu abast daten del 15 de novembre. El capítol d'inversions estava tot inclòs, estava buit, llisc literalment el correu que tenia el 15 de novembre. Passem el primer esborrany dels pressupostos per 2015 a 4 columnes, la primera pressupostos de 2013, la segona del 14, la tercera l'estat d'execució i la quarta la proposta. Sobre aquesta encara no apareixen totes les propostes que tant l'equip de govern, tot i que alguna apareix ja al capítol 6, que és el d'inversions, com l'oposició poden fer. Jo entenc que el que comenta que el dia 5 tenia el d'inversions és quan ja l'equip de govern havia proposat algunes, però des del 15 de novembre estava pràcticament en blanc per a aquesta finalitat, per a que feren propostes tant el partit de l'oposició com els altres regidors, perquè tampoc n'havien fet. Per això us comuniquem que podeu fer les propostes que considereu convenients per incloure-les als pressupostos de l'any vinent. A tenir en compte que el capítol 1 s'ha de deixar com està, perquè és el de personal,
feia alguna referència als colors que apareixien, el groc no feu cas, perquè s'ha posat per a recordar que aquestes despeses no compten per a la regla de despesa, en roig partides que a hores d'ara ja s'han passat, i teniu en compte que tampoc estan contemplades les propostes dels pressupostos participatius, ja que el procés encara no ha acabat. Més o menys se'n destinaran uns 350.000 euros. Amb tota seguretat, el ple per aprovar els pressupostos seria el 18 de desembre, per tant, si teniu alguna proposta, estaria bé que ens la fareu arribar abans de l'11 de desembre en comissions. Aleshores, com vostè ha dit bé, les propostes les va presentar efectivament aquest mateix dia 11 de desembre. L'equip de govern va estar calibrant la conveniència o no d'incloure-les. Vam considerar que sí que es podia augmentar la partida per a benestar social. Hem fet la per a les beques salari. Benestar social l'han fet ampliable per si hi ha alguna subvenció per a lloguers socials o alguna cosa. I la resta, en primer lloc, que són pressupostos participatius, no pensem esmenar la plana a lo que han triat o a lo que han votat els ciutadans. I pel que fa a les altres, com els vaig comentar en el correu d'ahir o després ahir, l'equip de govern, els punts del repès, per exemple, de fet, aquesta idea és de l'equip de govern, el que passa que no l'ha portat endavant, el repès o el que és restaurar els porxens, són actuacions amb les que l'equip de govern estaria d'acord, però que ha optat per altres actuacions que, com que no venien propostes, han considerat prioritàries. Per aquest motiu és per lo que es reflecteixen les propostes, algunes sí, del Partit Popular, com és lo de les beques salari, i altres no, per aquest motiu que els he comentat. Sobretot tenint en compte que si ha estat 4 anys de regidor d'Hisenda i sap que és com funcionen els pressupostos i per a incloure aquesta mesura de pujar el que són les beques salari s'ha hagut de remoure tots els pressupostos. O sigui que pensem que sí que hem tingut voluntat d'incloure'l i que si hagueren contestat durant este mes, segurament igual hagueren canviat alguna cosa per altra. Moltes gràcies. Moltes gràcies, senyor Ferrús. Sí. Sí, espera. ¿Algún? Sí, señor Fornés. Bona nit. Jo és aclarir uns quants, 3 puntets o 4 que ha anomenat Andrés. Primer, els pressupostos participatius, el que cal és respectar la ciutadania. I vostè sap ben bé que tots els temes participatius d'Agenda 21 hi va haver un plenari que es va fer vincular les seues decisions a la presa política. Després, Expropiats de la plaça Major és un projecte vell de Rafael Femenia que tots els anys es demana la subvenció. Les butaques de l'espai cultural sí que cal canviar-les, perquè les butaques que hi ha avui en dia no estan homologades, no han passat la prova del foc i, per tant, no obtindríem la llicència d'apertura del local que a fetge d'avui no encara la té. I jo m'agradaria que m'aclarira, perquè ho assolta o amolla, però no em diu el per què, qui són els murs de pedra que estan en propietats privades, per què diu això? Són els de l'avinguda Joan Carles I? Sí? Sí, bé, el senyor Ferrús intenta fer veure que efectivament no ha tingut temps per a assumir les propostes que feien nosaltres en les comissions informatives. Senyor Ferrús, recorda vostè que quan vostè estava en l'oposició havien de canviar el pressupost d'un dia per l'altre perquè a vostès es venia ara canviant la proposta i el gros és que després tampoc l'apoyaven, a pesar d'haver-ho modificat d'un dia per l'altre. O sigui, la tècnica econòmica ha treballat molt més a pressa en l'anterior legislatura que ara, perquè els canvis es produïen d'avui per demà en l'agravant que a pesar d'haver fet el canvi després tampoc ho recolzaven, perquè vostès es reunien el dia antes del ple la seva assemblea i m'han dit que no volen. Per tant, aquesta és una excusa. No han tingut vostès intenció ni voluntat d'assumir ni tan siquiera part de les propostes que feien, tot i que poden reconèixer, i inclús si ho han reconegut, que eren bones. Però clar, torno a dir, vostès volen agradar més
als vora 400 persones que han participat en aquests pressupostos participatius que els 6 regidors que representen a més de 1.550 persones. I els projectes que nosaltres suggerien no eren descabellats. Inclús, insistisc, els pressupostos participatius no estan pensats per a que totes les propostes que apareixen s'incloguen en els pressuposts. De fet, moltes de les propostes que hi ha als pressupostos participatius són absolutament assumibles, viables i entenem que són lògiques. Però si vostès agarren des de la que té més vots, la que té menys, les assumeixen totes, es poden deixar fora altres projectes que entenem que són més prioritaris pel municipi. Pot ser que es veguen menys, com sigui l'expluvial de la plaça, però pot ser que siguin més necessaris que aquest rocòdrom o aquesta paret de la plaça de l'Amistat, que realment no té ninguna funció. I al final tots són diners de ciutadans que sempre s'empleien ahir. Vostè ens dia que, vista la premura en què el vam presentar, no era premura, en tot cas seria que el vam presentar tard, per la qual la situació era la nul·la voluntat de voler comptar en el recolzament de 6 regidors. Per tant, vostès en aquests anys han deixat de pensar, pensem, en allò que era necessari, en els projectes que estaven així. Simplement han continuat 2 projectes que van deixar preparats, el camp de gespa i la canonada de la comunitat de regants. La resta, l'espai cultural, l'espai jove, el van rebutjar i l'han fet malbé, i l'altre pensem que no ha sigut massa acertat en quant a inversions que realment necessita el municipi. I han passat de fixar-se en allò més necessari, que sí, que fa anys que està pendent per fer, a executar allò que demanen els 4 amiguets que es reuneixen amb vostès i diuen, mira, això em molesta, i fem-me-ho, ja ho. Sense tenir en compte que aquesta obra pot ser necessària en algun moment, però en aquest moment podria ser que no, i hi ha altres coses més prioritàries. I així el temps juga en contra de l'Ajuntament i pensen que es deuen d'aprofitar els projectes fets i els projectes que n'hi ha. El temps. Per tant, ja acaba, senyora Martí. Per tant, jo li torno a repetir, senyor Ferrús, ja li vaig advertir el dia 10, quan el van reunir, que anaven a fer algunes propostes en les comissions, que no volien que les acceptaren totes, però mínimament que ens donaren una miqueta d'intenció de voler apropar-se a les nostres propostes, perquè clar, vostès desitjaran que es votem a favor dels pressupostos, però clar, això té una contrapartida, també tindran que assumir que certes propostes que fem nosaltres són lògiques necessàries. I per tant, inclús en el passat ple, l'últim ple que van tindre en octubre, el regidor Serafín Navarro li va proposar el tema de la segona fase del clavegram de la Solana. Era conegut per vostès. No, vostès han preferit fer un col·lector que no tindrà ninguna funció fins a saber quan, i quedarà una obra ahí morta fins a saber el temps. Per tant, estem en desacord en algunes de les inversions que fan vostès i estem en desacord en que vostès claven dins dels pressupostos tot allò que a la gent se li ocorrisca plantejar. Tot i que vostès reconeixen que no són obres que siguin de màxima necessitat ni d'imperiosa necessitat, però clar, en el tema d'agradar a la gent, qualsevol cosa. Sols tenim que agrair-li, torno a reiterar, que hagin acceptat augmentar la partida de beques salari fins a 200.000 euros, perquè clar, això era massa evident ja, si no l'acceptaven, doncs clar, per això sí que hem corregut, però per les altres no. Per tant, no recolzarem aquest pressupost. Gràcies, senyor Martí. Moltes gràcies, senyor Ferrer. El senyor regidor d'Hisenda vol la paraula? Com comentàvem l'any passat, ens sap greu que no se recolzen per unanimitat els pressupostos, perquè es trobem que són aprovables perfectament. Pel que fa a també destacar que ens sorprèn aquesta preocupació que tenen per la gent i pel benestar social de la gent, si es té en compte que durant la seva legislatura esta partida de benestar social crec que en total eren uns 18.000 euros i tinguent en compte que l'atur va pujar en 453 persones durant la seva legislatura, un 183,4% va pujar l'atur. No es va aplicar cap mesura per foment de l'empleo ni pel benestar social i des del 2011 fins ara han pujat 15 persones l'atur en Pedreguer, un 2,14% en els 4 anys de legislatura. Són, a novembre de 2014, 715 persones que estan aturades, 87 persones menys que, com comentava la regidora de Comerç en les comissions informatives, menys que en el novembre de l'any anterior, i que
Aquestes persones encara en són menys perquè tinguen en compte que el que són les beques salari no computen i segueixen sent com a persones aturades, o sigui que encara són menys. Per això em sembla que són uns pressupostos que aposten per les persones, perquè el que diu que són les despeses de pressupostos participatius que consideren irrellevants tampoc són un gruix molt important dels pressupostos, i que és una llàstima que per no incloure 2 o 3 actuacions que poden fer-se perfectament l'any que ve o l'altre no recolzen els pressupostos, però que pensem que són els pressupostos pensats per a les persones i no pensant en els 400 que puguen haver votat. Moltes gràcies. Moltes gràcies, senyor Ferrús. Bé, jo per acabar només dir que pensem que hem fet uns pressupostos que continuen adequant-se un any més a la realitat econòmica que tenim i amb un caràcter participatiu, social, ja que s'han fet sempre pensant amb i per a les persones. I no queda ja més que felicitar al regidor d'Hisenda i als tècnics pel treball que han fet, que no és poquet. Així que les felicitacions. I ja sense més passem a votació. Vots a favor del pressupost? Vots en contra? Abstencions? Passem al següent punt de l'ordre del dia. És la modificació d'estatuts de la MASMA. La Comissió d'Hisenda, de 12 de desembre, amb el vot favorable dels grups PSPB, Bloc i AISA i l'abstenció del grup Popular, va dictaminar-ho favorablement. S'informa que per a la vàlida adopció de l'acord és necessari el vot favorable de la majoria absoluta de 7 membres. Bé, doncs amb la nova llei de racionalització i sostenibilitat de l'administració local s'han d'adaptar als estatuts de la MASMA modificant l'article 3, que és el de objeto i competències, amb el següent contingut que diu: evaluación e información de situaciones de necesidad social y la atención inmediata a personas en situación o riesgo de exclusión social. Participar en la vigilancia del cumplimiento de la escolaridad obligatoria. Y 3. Asumir la prestación de servicios sociales previa delegación de la comunidad autónoma en materia de su competencia. Bé, doncs aquesta és la modificació que requereix l'adaptació dels estatuts. Aleshores, si algun regidor vol la paraula per dir alguna cosa? Senyor Fornés, senyor Ferrer. Passem directament a votació. Vots a favor de modificació? Queda aprovat, doncs, per unanimitat. I passem al següent punt de l'ordre del dia. És la modificació d'estatuts del Consorci de Pla Zonal de Residus. Està dictaminat favorablement per la Comissió de Serveis Municipals de 12 de desembre amb el vot favorable dels grups PSPB, Bloc i AISA i l'abstenció del grup PP. S'informa també que per a l'adopció vàlida de l'acord és necessari el vot favorable de la majoria absoluta, 7 vots. Bé, el senyor regidor d'Urbanisme. Sí, molt bé. Per el mateix motiu de la llei de racionalització i sostenibilitat de l'administració local modificar, més o menys el que fa aquesta modificació dels estatuts és donar-li més competències a la Diputació, menys a Conselleria. Conselleria tenia el 25 i ara es queden el 15, i la Diputació es queda el 25 i antes tenia el 15. I els pobles es queden en el mateix percentatge que estava antes. Això és pràcticament la modificació dels estatuts del Consorci. Moltes gràcies, senyor Fornés. Algun portaveu vol la paraula? Res, no? Doncs passem directament a votació. Vots a favor de la modificació. Queda aprovat per unanimitat. I passem al següent punt de l'ordre del dia, que és la moció per la posada en comú dels recursos hídrics.
Està dictaminat favorablement també per la Comissió de Serveis Municipals de 12 de desembre amb el vot favorable dels grups PSPB, Bloc i AISA. Vale, pues el regidor Medi Ambient. Sí, bona nit. Bàsicament, esta moció ix arrel d'unes reunions que s'han dut a terme en els ajuntaments de Xàbia, Cal, Benissa, Teulà, Moraira, Pedreguer i, com diu la moció, tots aquells més ajuntaments que es vulguin sumar a aquesta iniciativa. Com diu la moció, es tracta de fer un grup de treball per a garantitzar el subministrament d'aigua potable en casos de necessitat extrema com la que acabem de passar a un any i que, menys mal, que fa un mes ha començat a ploure perquè si no estava ben ja prou malament. Simplement es tracta d'elevar a Diputació i al Consorci d'Aigües i d'abastiment d'aigua la proposta de que s'actue per tal de, d'alguna forma, regular l'abastiment d'aigua per a tota la població en casos de necessitat. Per què entra el poble de Pedreguer? Pues, com tots saben i hem parlat diverses voltes, dins de la Marina Alta, el poble de Pedreguer, possiblement, com ja van apuntar a les comissions i apuntat jo a la comissió de seguiment, a la consorci, perdó, és el poble que més aigua destina a altres poblacions. Concretament, segons l'estudi que ha fet el Consorci d'Abastiment d'Aigua de la Marina Alta, aportem o podem aportar 5,5 hectòmetres cúbics que ixen després de Xàbia. Entonces, és vital per a nosaltres assegurar-nos l'abastiment en cas de necessitat conforme està la situació. I per això proposem aquesta moció per a, com ha dit, elevar-ho al Consorci de la Diputació per a que part del remanent que té, que concretament és d'1 milió d'euros, es destine a inversions hidràuliques perquè si en algun moment torna a passar la sequera que hem passat, doncs que no ens veiem apurats. Bàsicament és això. Moltes gràcies, senyor Puigcerver. Algun portaveu vol la paraula? Senyor Ferrer, no? Passen directament a votació. Vots a favor de la moció? Vots en contra? Abstencions? Passem al següent punt de l'ordre del dia. Informes d'alcaldia. En este punt, com de costum, informar-vos de les ajudes pendents. Ui, no sé per què no... Ara. Les ajudes pendents que tenim a dia d'avui de la Generalitat ascendeix a un total de 581.066,45 cèntims i pel que fa a les ajudes que s'han, a la relació d'ajudes que s'han concedit, tenim per part de la Diputació Provincial jocs infantils per al Parc del Patronat. Es van instal·lar este dimarts dia 16 uns aparells, unes atraccions, no sé ben bé què és perquè no han tingut temps ni de veure-ho al mateix patronat. Activitats multiculturals consisten en contacontes a la Biblioteca Municipal que es va fer el divendres 28 de novembre a les 17 hores, per promoció turística 1.140,59 euros, aplicacions tecnològiques 8.712 pel projecte Pedreguer 2.0, per a l'execució i redacció del projecte de l'obra d'un pas sobre el barranc del March al polígon industrial Les Galgues 98.203,62 euros i per al pla d'ocupació conjunt de les administracions valencianes 5.697,04 per a la contractació de 2 auxiliars administratius. També s'han aconseguit les següents ajudes de la Generalitat Valenciana.
Per actuacions en el medi ambient, 11.232 en 06 per a contractar a 3 peons forestals per a la neteja del barranc del March i les sendes de la Muntanya Gran. Per a l'Agència per al Foment de la Innovació Comercial i Comerç, 4.200 euros. I per a l'Escola Infantil 60.460 euros. I bé, això és tot el que n'hi ha pel que fa als informes d'alcaldia i passem al següent punt de l'ordre del dia. És l'aprovació del protocol d'adhesió al conveni entre la Generalitat i Ecovidrio. Bé, això com us van passar esta setmana, tenim que votar per incloure la inclusió a l'ordre del dia, primer. El punt este, que és l'aprovació del protocol d'adhesió al conveni entre la Generalitat i l'Ecovidrio, no sé si la regidora de... Bona nit. Com tots sabeu, cada 4 anys es té que renovar l'adhesió al conveni marc entre la Generalitat i Ecovidrio, que és l'entitat que gestiona la recollida de vidre en tots els pobles que s'adhereixen. I el protocol d'adhesió està en la mateixa resolució del 15 de juliol de 2014 que es va publicar al Diari Oficial de la Comunitat Valenciana el 17 de juliol. Molt bé, doncs si voleu votem la inclusió a l'ordre del dia. Vots a favor de la inclusió? Vots en contra? Abstencions? Val, doncs queda inclòs i ara sí que tenim que passar. No sé si la regidora vol dir alguna cosa més al respecte d'aquest. Doncs passem directament a votació. O algun regidor vol la paraula per a... Doncs directament passem a la votació del punt este. Vots a favor de l'aprovació del protocol d'adhesió al conveni entre la Generalitat i Ecovidrio. Queda aprovat, doncs, per unanimitat i ara sí que ja passem al següent punt de l'ordre del dia. Que és mocions, pregs i preguntes. Alguna moció, algun prec, alguna pregunta? Jo sí que volia preguntar una cosa. Bueno, en primer lloc, gràcies per haver-nos passat a l'informe sobre la recollida de basura. M'hauria agradat tindre-lo antes per a poder-lo veure i entonces pues hubiérem fet alguna pregunta al respecte, però bueno, simplement només he llegit la primera línia, diu informe servicio recogida direrenciada. Bueno, m'imagino que serà una errata, però vull dir jo que ho haurem tingut antes de poder parlar. Bueno, arrel d'això també era preguntar-li quan s'instal·laran els GPS als camions. Que això m'ha garantit que a gener estaran ja posats els GPS. I a propòsit d'això també has de dir-los que, perquè ho han sabut avui, el dia 8 de gener veia l'empresa que treballa en tema per a fer tota la... portarà ja una proposta de lo que és la publicitat, d'anar avisant a la gent de com es farà la recollida i tenim ja previst. Ve quasi un any de retras perquè es va firmar a abril i això començarà a abril més o menys perquè estem a gener, febrer, març, o sigui, un any de retras, però bé. Una altra cosa, hi ha un camió que estava en FCC que després resulta que no s'ha pogut traspassar a Tecma perquè estava averiat, etc. La pregunta seria, has de comprar un altre camió o és que no feia falta, no va fer-se? No, has de comprar un altre camió. Has de comprar un altre camió. Està previst que ara a gener, no? A principis de... I qui està fent ara la feina d'aquest camió? Tecma aporta els seus recursos o no està fent-se? Clar que sí. Tecma aporta els seus recursos. Molt bé, gràcies. Una pregunta, senyora alcaldessa. No fa mi, o és que ens hem votat l'aprovació de l'adenda del conveni de la UNED? O és... Perdona, però potser se m'ha passat a mi de no dir-ho. No, és que estava comprovant-ho. No, és que el dimarts ens van passar des de la UNED la urgència de que aprovàrem l'adenda per al plenari d'esta nit, però just este matí
Ens han tornat a passar, ens han avisat que no el passaren perquè des de la Diputació resulta que els han requerit unes modificacions i fins que no estiguen enllestides aquestes modificacions no es podrà passar pel plenari dels pobles. És a dir, que possiblement ja serà pel mes de gener. Ja, sí, és veritat. Potser hauria d'haver-ho... No, se m'ha passat a mi també. Tinc una altra pregunta que m'ha vingut al cap ara. Quan anem a Dénia, passes per la planta depuradora i fa un olor impressionant. Ja que Pedreguer és usuari d'aquesta planta depuradora, que és d'entre Pedreguer, Dénia i Ondara, no es podria instar a que posara els additius necessaris per a que no feren olor? Seria una cosa interessant perquè això és... Ja que Pedreguer utilitza aquesta planta depuradora, per part de l'equip de govern podrien fer un esforç a veure si podria solucionar aquest tema. Molt bé, gràcies. Doncs prenim nota i podem demanar de que s'intenten. Ja, sí. Moltes gràcies per l'observació. Bona nit. Jo volia fer un pregunta, no sé si és a l'alcaldessa, regidora d'Esports, de Cultura, el que siga. Unes setmanes endarrere ens van convidar a un homenatge que li feien a Miquelo. Igual el meu company que jo vam assistir amb molt de gust i tot, el que després ens van quedar un poc sorpresos quan vam veure la sala, el comentari, per això dic, no sé si són qui fa el borrador ni res, però clar, allí constava que havia assistit l'alcaldessa, regidora d'Esports, companys, alumnes, i jo pregunto, i Serafino on ens van col·locar? Perquè trobava que menys que una miqueta de pinzellaeta, de dir, doncs mira, van vindre 2 regidors del PP o no sé com dir-ho, però clar, en cap moment ens mencionen allí ni... Sí, també a la foto, des de luego, però vull dir que també la gent ha preguntat, xica, menys mal que esteu a la foto perquè està un poc gelat la cosa, regidora i d'això, i vosaltres no, ni l'oposició no costa en res. Simplement m'han topat un poc de poc gust, però... Jo primer que tot demanar-vos disculpes, però us aclariré per què va passar això. Això perquè la nota a la sala es va passar abans de l'acte, perquè es tenia que tancar l'edició de la sala i enviar la impremta. Entonces no sabien exactament quina va vindre i per això va passar això. Però, bueno, tampoc no és excusa i us demano disculpes. Gràcies. Una altra pregunta que m'ha ocorrit ara també. Anem a veure. Sí, perquè fa temps es va parlar del projecte de l'ombrereta i que mos passarien i tal i no sabem res més. Com està això? T'ho vas dir que te'l passaria quan el tinga encarpetat o no passa. Diu, només falta encarpetar. Només falta encarpetar. Però fa 2 mesos. Però no tinc encarpetat encara. Vale. Només el tinc, no, en sèrio, el tinc apuntat. Una altra cosa més i ja acabi. S'ha fet alguna cosa al rocòdrom, algun tipus d'obra o alguna cosa? Recentment? Referent a que si s'esbarava la gent o alguna cosa així? No em consta. A mi, per la part d'obra, no em consta. Es va fer han tingut problemes perquè de l'ús del rocòdrom el sol ha anat polint-se i s'ha fet esbarós. I a l'hora de practicar esport, com està fent la llei gimnàstica de manteniment i especialment en l'aeròbic, s'esbaren les dones. I es va consultar a l'oficina tècnica, l'oficina tècnica no sap quina solució donar-li i des de la quadrilla de serveis municipals van dir de posar una pintura antiadherent. Per a no pintar-ho tot van fer una quadrícula però que no ha tingut el resultat que esperaven perquè la pintura no s'ha adherit al sol i està saltant. Entonces continuen tinguent el mateix problema
de difícil solució perquè quan no siga de difícil i cara solució, perquè si no és posar un paviment esportiu no sabem quina solució donar-li. I això què ha costat? Pues li ho contestaré perquè ara en aquests moments no sé. Pues ja que també s'afegeix si s'ha fet tot o no, perquè a mi m'han dit que s'ha fet tot i que està saltant. No s'ha fet tot, s'ha fet es va fer la zona central i es va fer en quadrícula per a que fos menys costós. Està saltant tot, o sigui que... Sí. Jo no sé. Sí, jo voldria fer-li una pregunta al regidor, el senyor Puigcerver, regidor de Medi Ambient, i li agradaria que ens passara còpia de tots els convenis que vostès han firmat amb els propietaris de la muntanya dels Molinets. I a la volta també que ens passara el cost o els diners que vostès han invertit en aquestes propietats privades, perquè pareix ser que els convenis són distints o pareix que tots no estan fets en les mateixes condicions. I especialment el que li cal mencionar els diners que han invertit vostès en aquestes propietats. Sí, li trasllada ja al senyor secretari perquè li passa les còpies, perquè està el senyor secretari, i respecte a diners no n'hi ha diners, no ha costat cap de diner. Simplement, si una parcel·la, suposa que es referirà a això, si una parcel·la té un enganxe d'aigua, l'Ajuntament assumeix les despeses que val l'enganxe d'aigua, és a dir, la manutenció del comptador que està usant-se. És l'únic que hi ha. No n'han costat diners. Quan ha parlat abans dels murs de pedra seca, etc., en propietats privades, suposava que es referia a això, perquè sí, com no ha contestat a el que li he preguntat al senyor regidor, perquè, clar, el que és l'entrada al poble està tot dins de propietat pública, és a dir, que no n'hi ha res dins de propietat privada. I l'únic que quedava en murs de pedra seca, suposava jo que estaria parlant de refer margens. Era una de les condicions en les quals ens vam posar en contacte amb els propietaris per a dir-los que, conforme al contracte o al conveni, barat a 15 anys que ho tinga en ús l'Ajuntament el que feia era adequar les parcel·les, adequar-les, i si feia falta, com teníem el taller d'empleo, es rehabilitaven els marges per a deixar-ho adesentat i per a donar al poble de Pedreguer un altre espai que està ahí i que la veritat estava molt mal, a banda del risc que suposava per al poble. Però de tot el lleis, com ja l'he dit, ja el secretari ja sap que li té que passar tots els convenis i es tindrà. Sí, específicament els diners invertits eren totes les subvencions del taller d'empleo que vostès han invertit en aquesta zona. Les subvencions que han rebut vostès del taller d'empleo que han invertit concretament en aquesta zona. Si es podia especificar, si ho tenen desglossat. És que el taller d'empleo té una comptabilitat a banda de lo que és l'Ajuntament. El taller d'empleo té uns diners que ell és el que destina i nosaltres li passarem el que nosaltres hem gastat ahir. Ahir vull dir en tota l'actuació de la zona. Sí, però vostès han ordenat que aquest taller d'empleo s'executarà en aquesta zona, no? Com? Vostès han decidit que el taller d'empleo s'executarà en la zona eixa. És sobre un projecte que nosaltres presentem per a demanar al taller d'empleo. Entonces, qui ens pot aclarir la inversió que ha fet? L'Ajuntament no? Jo li demane al taller d'empleo que em passi la documentació i la passa, sense cap de problema. D'acord, gràcies. Sí, el senyor Fornés, regidor d'Urbanisme, que ens aclarira, perquè van estar comentant ja d'aquest contracte que van firmar vostès en l'empresa de Campello, de P. Campello, respecte al desdoblament de la carretera nacional, i curiosament després vam veure que l'havien resolt en una comissió de govern, que ens explicara els motius per què ha sigut això, si és que no es comptava en el concurs o en el recolzament de l'Ajuntament de Gata, o va ser Campello el que va decidir resoldre el contracte? No, l'Ajuntament va resoldre el contracte perquè havia passat molt de temps i l'Ajuntament de Gata encara l'havia aprovat, doncs va dir resolguem, i quan el tornem a passar l'altra volta ja que ho aproven els dos ajuntaments conjuntament.
Ja està. Gràcies. Estuart, jo volia fer un prec. A veure, arrel de lo que comenta la regidora sobre el tema de la sala, ja en l'anterior, quan va estar el senyor Ferrús d'alcalde i la senyora Morell estava de regidora de Cultura, la senyora Martí. No passa res. Ja vaig manifestar que no estava molt d'acord en figurar en el Consell de redactor de la sala, perquè encara en aquell temps es dignaven en quan a passar l'esborrany de la sala per a que li pegara una ulladeta, conforme em dia la regidora en aquell temps, i a mi em feia gràcia. Ara això totalment brilla per su ausència, fan la sala conforme els ve i em pareix molt bé. Entonces a mi m'agradaria que em borraren del Consell de Redacció, perquè no sé per què tenen que posar el nom d'unes persones que no s'enteren de la missa a la meitat de lo que es cou en ese treball. Sí. Just esta setmana s'està parlant amb el Xavier Hortolà, que és el tècnic de cultura i és que porta ell i Lluís Salvà el que és tota la maquetació i tot el contingut de lo que li arriba per a la sala. I justament estava comentant jo el tema del Consell de Redacció, que o se canvia o no té massa sentit conforme està, perquè efectivament ni ho rep el regidor portaveu d'Aixa, que també està en el Consell, i ens ho envien, perquè això és que està molt justet a l'hora d'editar i maquetar-ho, ens ho envien a l'alcaldessa i a mi per veure si falta alguna cosa, perquè immediatament es té que publicar. Entonces, el que sí que li he comentat a Xavier, i encara no ho havia comentat en l'equip, és replantejar-se el Consell de Redacció, que és o mantenir-lo i enviar el que és la reunió física, no té massa sentit, però sí enviar-ho a tots el que n'hi ha previst publicar per a que s'opine, o llevar-ho efectivament. Ho tornarem a plantejar i el més senzill jo trobo que és enviar-ho a tots els membres del Consell de Redacció. No em referia a que feren una reunió físicament ni res, perquè pense que tampoc s'ho val la pena. Hi ha unes persones que fan aquesta feina, però pense, com vostè bé ha dit, que si figures ahir uns noms i després no tenen ninguna actuació, doncs home, la veritat. Vale, moltes gràcies. També volia preguntar una cosa. Ara han fet un canvi de faroles ahir en el carrer Cervantes i al carrer El Comte. Han posat les faroles aquestes de leds. Ahir en el carrer El Comte n'hi ha una fundida. Sí. I la que està en Alfons 13, en la façana de l'òptica, aquesta també està fundida. Mal, doncs, ben mal. Dos fundides ja que vas de posar no m'han connectat el cable. No, esta de sí del carrer Alfonso 13, esta és normal, perquè ahir al meu carrer no han canviat les faroles. Les que estan canviades, que ja són noves de LED, són el de carrer Comte i el del Cervantes. I al carrer Comte, a l'altura de, no sé, a meitat de carrer, a mà esquerra, n'hi ha una que està pagada. No te passarem, això. Gràcies. Sí. Carrer Comte, l'altre dit? Alfonso 13. Jo li faré un prec a la senyora Martí, i el prec va en el sentit de que, entenem que en el seu càrrec tindrà moltes ocupacions i moltes maldecaps, això, però en certa manera pensem que vostè té una memòria prou selectiva. Se'n recorda dia sí, dia no, del que ens deu conselleria, ens convida als actes culturals del casal, de les associacions, i s'oblida de traslladar a aquesta corporació un acte d'inauguració del campanar de Pedreguer que
que va ser inaugurat el passat dia 8 i que va ser finançat per Conselleria, i el campanar és algo tan evident, encara que després algú no volia entrar dins, però des de fora es veu, és tan evident que era algo que entenien que tenia la seva importància. Per tant, la sorpresa va ser que se li va notificar a vostè aquesta invitació i expressament se la convidava directament a vostè i a la corporació municipal que vostè presideix a l'acte inaugural de la restauració del campanar de l'església parroquial de Pedreguer, que es celebraria el 8 de desembre a les 6 de l'Esprà. Pareix que la data d'entrada és el 12 de novembre. Jo estic segur que els seus socis sí que tindrien constància, però aquesta part de la bancada no es va dignar vostè a transmetre per si ens apetia acudir a l'acte. Torno a dir, no vull pensar que tingui vostè memòria selectiva, però aquests detalls ens fan pensar que vostè classifica en funció de qui la convida i pensem que en el seu càrrec no hauria de fer això. Això estaria bé que ho fera un portaveu de l'Aixa o el portaveu del bloc, però vostè com a alcaldessa no hauria de fer-ho. Pensem que pot ser un oblit, però clar, del 12 al 8 és un mes. I clar, que es traspapeli una cosa així, que s'inauguri una alcantarilla, pot ser que a vostè se li vagi del cap, però el campanar de l'església, que el veu tots els dies quan puja o quan baixa, és algo que mereixia un altre acte. I li pregaria que en el seu càrrec hauria tindre més de cuidado en aquestes coses, perquè després pareix que hi hagi una selecció així i es vagi a on li convé. I pensem que el seu càrrec representa tots, en independència de la ideologia, del credo i dels pensaments que tinguin tots. Per tant, li pregaria que assumira aquesta errada que ha fet i, en certa manera, que no passarà més, perquè, clar, al final, vostè és l'alcaldessa de tots. Per suposat. Tens tota la raó, és veritat, ha estat una errada, no va estar, de veritat que no va ser voluntària, és veritat que es va fer amb molt de temps i amb forma, i no se'ls va comunicar perquè esperant nosaltres per saber, perquè era un cap de setmana que molts estaven fora i tal, se'm va passar de passar-vos la convocatòria. És la veritat. De tota la resta que diu, evidentment, si memòria selectiva, si no, està clar que cadascú tenim unes prioritats, perquè per molt que passem per davant i sigui de tot el poble, vull dir, està bé, cadascú pot pensar el que vulgui i per suposat. Però en aquest cas és veritat que soc conscient que soc l'alcaldessa de tot el poble, me vagin votat o no me vagin votat, i reconec que se me va oblidar de passar-vos la convocatòria, així que vos demani disculpes. En fi, algun prec o alguna pregunta? No, únicament el detall, el seu equip de govern sí que està informat, no? Sí, sí. No, simplement això. Sí. Sí. La memòria selectiva en aquest cas sí que s'aplicaria, no? Home, doncs, bé, ho pot interpretar com a memòria selectiva. Evidentment a ells, vull dir, clar, els tinc a l'abast, vull dir, es veig molt més, però en fi, si vostè vol interpretar que és memòria selectiva, doncs... Però de veritat que no va estar feta amb ninguna mala intenció, però evidentment vostè pot pensar el que vulgui, per suposar. Algun prec o alguna pregunta més? Doncs donem per acabat el plenari. Moltes gràcies per la seva assistència i que passeu unes bones festes tots.